Hola! El llibre d'avui ens agrada molt. Està publicat per Patológico, una editorial portuguesa, i es diu Dansa, del João Fazenda. Aquí també el podem trobar publicat per l'editorial Joventut. En aquest cas, el llibre es diu Swing. Al protagonista d'aquesta història li agrada molt la música i hi ha una cosa que sempre ha volgut aprendre, però no li surt massa bé. Sabeu quina és? Exacte, ballar. Li fa una mica de vergonya, però ell ho intenta. Escolta el ritme dels acords i mou els peus cap a un costat i cap a l'altre. La gent del seu voltant s'ho passa molt bé. Es balancegen, fan giravoltes. Si tanquen els ulls, segueixen el ritme i es deixen portar, sembla que la música els faci volar. Però ell, res de res. Encara que la música el convida a moure els peus, ballar és més difícil del que sembla. Cada matí, el nostre protagonista fa sempre les mateixes coses. Es posa les mateixes camises, les mateixes jaquetes, la mateixa corbata i es corda ben fort unes sabates grosses, negres i pesades. Després d'esmorzar i endreçar una mica, ja està llest per marxar a treballar. No, es deixa una cosa molt important. Un petó de comiat. La seva feina és sempre igual, sense gaire novetats. Tic, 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 l'ordinador no para i després de treballar torna cap a casa cada dia pel mateix carrer, sense fixar-se en res. Però tot va canviar una tarda, quan va arribar de treballar. Com que no hi havia ningú a casa, va posar un disc a l'aparell de música i va decidir provar de ballar. Estava convençut que si practicava i practicava, al final es podria deixar portar. A veure, em tanco els ulls, em balancejo, cap aquí, cap allà... No! Quin desastre! Però què havia fet malament? Per què no podia seguir el ritme de la música com els altres? Quina vergonya! El dia següent se sentia trist i no podia concentrar-se en res. Quan va sortir de treballar, estava tan despistat que caminant, va fixar-se en una cosa que no havia vist mai. Una acadèmia de dansa! Havia estat sempre allà? Tinc una idea, va pensar. M'apuntaré a classes de ball. Segur que el professor em podrà explicar com deixar-me portar. I sí, a la classe es van donar totes les instruccions. Un pas enrere, un pas endavant, una volta sencera i el més important, escoltar la música. Va mirar al seu voltant i va tancar els ulls. Estava molt nerviós. A veure, els peus, primer aquest. No, espera, el ritme no és així. Ai, no em surt. Els seus companys semblaven passar-s'ho molt bé, però ell se sentia ridícul. Per què no es podia deixar portar? Què estava fent malament? Potser estava massa pendent dels altres? Potser havia de deixar la ment en blanc? Amb tantes preguntes al cap, va arribar a casa sense adonar-se'n. La pluja l'havia deixat xop de dalt a baix. Ei, què és això que sento? Unes notes, uns acords, una dolça melodia arribava a poc a les seves orelles. Semblava que venia del menjador. Va deixar la jaqueta mullada a l'entrada de casa i es va acostar a la porta. Era ella. Estava ballant tranquil·la, relaxada, cap a un costat i cap a l'altre. Ai, que ho estic mullant tot! Es va treure una sabata, després l'altra, fins i tot els mitjons estaven mullats. Buf, m'he tret un pes de sobre, va pensar. Ara ja estic còmoda. La cançó seguia sonant. Les notes li escalfaven les orelles i els peus, tap-tap. Sense aquelles sabates grosses i pesades, tenien ganes de moure's. Sense adonar-se'n, va començar a balancejar-se cap a un costat, cap a l'altre, i sense seguir cap pas ni pensar en res, va tancar els ulls i el ritme de la música va embolcallar-lo. Màgia! Estava ballant! Al final va resultar que per deixar-se portar només necessitava deixar enrere la vergonya i treure's aquelles sabates pesades del dia a dia. I catacric, catacrac, que el conte s'ha acabat. I catacrac, catacric, el conte ja està dit. Ara us toca a vosaltres. Us animeu a ballar una estona?